Bona tarda, amigues i amics, benvinguts una tarda més a casa nostra. Mireu, farem una recepta molt, molt xula i amb poquets ingredients també, vale? Fem, ja veieu que aquests dies anem fent receptes amb pocs ingredients, val? Que siguin una mica econòmiques. I avui el que farem realment serà un llom de vedella, que és això que tinc aquí al damunt. Un llom de vedella, ja sabeu tots que és, diguéssim, una part de la vedella, que és la mitjana, o el que normalment coneixem més com a entrecot, vale? És això. Què hem fet? Doncs els hem polit una mica pels costats, mantenim el greix que porta a l'interior, i ja ens anirà bé, i sobretot, qualsevol tipus de cocció és interessantíssim tindre'l a temperatura ambient. El podem tindre fora de la nevera, que no li passa absolutament res, l'hem pintat una mica amb oli d'oliva, verge extra, perquè no s'oxidi, i així el mantenim fins a l'hora de coure'l, val? Què més? Una mica de ceba, així tallada en juliana, diria jo mig mal tallada, i per últim, escalivada, val? Aquesta és l'escalivada que nosaltres normalment venem a la botiga, i ja està, l'hem descongelat, i ara, com que la tindrem aquí, la utilitzarem com a un recurs per acompanyar aquest entrecot, aquesta carn, el que fem és marinar-la amb una mica d'oli d'oliva, que vagi agafant una miqueta de gustet, i així també se'ns aguantarà més bé l'estona que tinguem que cuinar aquesta vedella. Vinga, anem a fer el primer pas d'aquesta recepta, que casualment aquesta recepta comencem al revés, val? Comencem per la salsa. Mireu, aquesta és la ceba que dèiem que teníem així mig mal tallada, i el que pretenem és donar-li un cop de foc així ràpid, perquè la ceba ens quedi així com una mica al dente, val? Donant una mica de sabor amb aquest oli, que és el que ens servirà després per fer la salsa. Vinga, quan tenim ja la ceba que ha agafat aquesta mica de coloret i que està completament al dente, què fem? Doncs afegir un parell de cullerades d'aquestes de paté o de pasta d'oliva negra, val? Aquesta és una pasta d'oliva negra, un paté d'olives negres que fan els nostres amics d'oli soler i que és molt bona, molt bona, molt bona, val? Remenem amb la ceba, val? Com si volguéssim emmascarar una mica aquesta ceba. I al mateix moment, quan encara aquesta oliva està pràcticament que no ha agafat ni sabor ni res, el que fem és tirar-hi una mica de brandi. Val? Recordem que estem fent la salsa per aquesta carn, que d'aquí una mica començarem a coure, vale? Ara deixem que redueixi una mica aquest brandi. Vinga, això ja ho havíem salat a mitja cocció de la ceba. Ara fem unes voltes de pebre recent molgut, ho acabem de remenar, i aquesta ceba així emmascarada ja la guardaríem fins a la part, diguéssim, de la presentació del plat, vale? Bé, ara ja anem a passar a la cocció de la carn. Com fem una carn així, diguéssim, marcadeta a la graella? Important, una cassola de ferro que estigui ben i ben calenta, la carn ja hem dit que la tindríem a temperatura ambient, i ara, en primer lloc, el que fem és ficar la carn a dintre, val? Intentem, comptem pràcticament fins a 10 perquè quedi una mica la carn sellada i després li donarem el tomb. Vinga, hem fet un volta i volta, l'hem sellat primer d'un costat i ara l'estem sellant d'un altre costat. Vale? A partir d'aquí, si volem més, la carn més cuita, l'únic que hem de fer és anar voltejant. Val? Importantíssim, no la punxem, val? La girem o amb unes pinces o en fi, amb el que tingueu a mà, sempre i quan no l'haguem de punxar. Vale? Això és important. I ara ja, al final de tot, serà el moment de ficar-hi la sal, el pebre i un petit oli que tenim aquí preparat, que és un oli aromàtic. El pebre. I ara ja, pràcticament, aquesta cassoleta la podríem retirar del foc. Vale? I ara acabarem aquí aquest plat. Cadascú, repeteixo, insisteixo, que cadascú hi fiqui el punt de cocció que més li agradi. I ara, amb aquesta recepta que us estic presentant, què hi fiquem? Doncs aromatitzem amb un oli d'herbes. Això és un oli casolà, que fem nosaltres a casa. És un oli d'oliva verge extra, amb unes herbes i una miqueta d'all. Molt bé, tenim ja tots els elements que necessitem per emplatar aquest plat. Mireu, hem recuperat aquella ceba emmascarada, que hi hem ficat tot el suc de la pròpia cocció de la carn, val? Què més? Aquí teníem l'escalivada, i havíem ficat oli d'oliva, si us recordeu, però no ho havíem salat en cap moment. Ho salem ara al final, perquè així no farà gens d'aigua. Remenem una mica,
I el que fem aquí hi ha pebrot vermell, pebrot verd i una mica d'albergínia. Doncs llavors el que fem és agafar i ficar-ne repartit de la manera que més us agradi, intentant agafar una miqueta de tot, val? Ara posem la carn a sobre. Mireu, això és el que us volia ensenyar, val? Del ben marcadeta que ens ha quedat, vale? Rosadeta per dintre, cuita de fora, i aquesta és de la millor manera que podeu menjar una carn, val? Quan estem ja treballant una carn, diguéssim, que té doncs un valor econòmic, poder-la menjar així d'aquesta manera, vale? Ficarem, no, amb aquests dos tallets jo crec que n'hi ha prou per fer la presentació. I ara ja, per sobre, només quedaria ficar-hi una mica d'aquesta ceba, vale? Tirem una mica de ceba d'aquesta enmascarada, que porta la salsa d'olives negres, així pel damunt. Vinga, i ara acabem de decorar i amanir també amb una mica d'aquell oli aromàtic que us havia dit. I com que teníem aquí una miqueta de farigola, sí? Li tirem així per sobre, que li donarà molt bon sabor. I ja tindríem una recepta més acabada, val? Amb dos cosetes molt senzilletes hem fet així, jo crec que un plat de deu, un plat de categoria. No res, com diem cada dia, moltes gràcies per seguir-nos i quedeu-vos a casa, que tot anirà bé. Thank you.